el mar. Un immens espai que ocupa el 73% del nostre planeta. El planeta blau, la Terra, vista des de l'espai, és fonamentalment això. És fonamentalment mar. Per això, no podem, no hauríem d'entendre el mar com un espai de separació entre masses de terra, entre continents. Ans del contrari, si de cas, són els espais de terra emergits del mar els que trenquen la seva continuïtat. I són les cultures que així ho han entès, les que s'han adaptat i s'han servit del mar com a canal de comunicació, les que han deixat empremta en la història de la humanitat. Han estat els països, els estats, els imperis que s'han fet servir del mar, els que han superat fronteres i han pogut exportar-se, esdevenint predominants vers els altres. Si ho mirem així, entendrem que el mar, els mars del planeta, han estat testimonis d'intercanvis fonamentals per entendre el nostre món des d'una perspectiva antropocèntrica. Han estat facilitadors, tan bon punt l'ésser humà va ser capaç de desenvolupar la suficient tecnologia per aprofitar-se de les ones, de les corrents marines, del vent i també de la força dels rems. Va ser el mar el que va transportar els primers europeus a Amèrica, Barbarroja, els Templaris o Cristòfol Colom. Fos qui fos el primer o les primeres persones, ho van haver de fer per mar, segur. Va ser el mar també el que va acollir els darrers inques americans per tot fugint del genocidi, portar-los fins a la Polinèsia i tornar a posar en comú mons que mai abans sabien de la seva existència. Un mar a voltes salvatge i raptador, com van poder comprovar tots els que van intentar creuar el Cap d'Hornos al segle XVI. O les més de 1.300 persones que viatjaven al Titanic a principis del segle XX. Però també un mar acollidor i amable, com el que amaga el seu interior i protegeix alguns dels patrimonis arqueològics més importants de la nostra espècie. Qui sap si fins i tot l'Atlàntida o altres civilitzacions perdudes. O un mar company, com quan es gela alguns mesos i va permetre fa milers d'anys que els primers sàpiens creuessin l'estret de Bering i arribessin a Nord-Amèrica primer i a tot el continent després. I un mar còmplice, com ho va ser el Mediterrani, ajudant a escampar primer la cultura grega i després la romana a tota la seva riba i fomentant un dels entorns culturals i humanístics més importants de la nostra història. El mar. Alguns l'han descrit com la darrera frontera, el darrer espai que ens queda per descobrir abans d'haver d'abandonar el planeta a la conquesta d'altres mons. Nosaltres, els homes i les dones, l'hem aprofitat, l'hem utilitzat i mai hem estat prou agraïts. L'utilitzem com a tomba per a molts dels nostres congèneres que fugen de la guerra i del drama a l'Orient Mitjà. L'hem espoliat, a ell i a moltes de les seves criatures, per a la nostra satisfacció i supèrbia. Fins i tot el castiguem amb les nostres deixalles, omplint-lo de plàstics que mai desapareixeran. Plàstics que ell no pot digerir. El mar, un gran desconegut, però esclar, un gran aliat en la nostra història i en la nostra evolució. Un canal de comunicació immens, mare i pare del món animal, i un espai únic en tot l'univers conegut. Potser que ho comencem a tenir en compte i comencem a mostrar-li el respecte i consideració que es mereix. El seu futur va inevitablement lligat al nostre com a éssers humans. El mar. És fonamentalment això. És fonamentalment això.